Aquesta diada és una diada molt, molt important. Molt important perquè la ciutadania, jo crec que avui més que mai, pren consciència de la necessitat d'acabar amb aquestes polítiques econòmiques que estan arruïnant el país, que estan retallant drets que no ens porten enlloc més que a que cada dia els catalans i les catalanes siguem una mica més pobres. Per això, avui aquesta és la primera reivindicació del sindicalisme català i el primer compromís de continuar la nostra lluita amb totes les entitats que formem la plataforma Prou Retallades, de que ja n'hi ha prou i que hem de començar amb un procés de canvi de política econòmica per tal de poder recuperar l'economia. Prou retallades! Prou retallades! Prou retallades! Però jo crec que aquesta diada d'avui també, doncs, com ha passat l'any passat, és una diada que des del punt de vista nacional té un punt d'inflexió molt important. En aquest sentit, seria bo que des de fora de Catalunya prenguessin bona consciència de quin és el nivell de reivindicació, d'exigència de la immensa majoria de la ciutadania de Catalunya de que vol decidir el seu futur. Vol decidir el seu futur a través d'una consulta, vol decidir el seu futur per poder omplir una bona part de les necessitats de la gent del nostre país. I en aquest sentit, crec que les mobilitzacions d'aquesta diada són molt importants.